deixa el Mallorca un dels darrers grans exponents del futbol base de Sant Bibiloni, aquell migcampista de cabells arrissats que l'any 2007 va compartir protagonisme amb Marco Asensio al torneig a la Vi. Jugaràs un dia en el Mallorca, primera divisió, que lluï aquesta camiseta. Hombre, a mi m'agradaria jugar amb el Mallorca, primera divisió, però bueno, si m'acullen, pues beníssim. El Mallorca reclutà Damià, geni i figura des de ben petit. Des del primer moment es va fer estimar pels seus companys i tècnics. Sabater cremà etapes a tota velocitat a les categories inferiors. La temporada 2015-2016 va obtenir un lloc al primer equip, després de debutar el curs anterior, a la darrera jornada. Va disputar un total de 31 partits. El curs següent, el del descens a segona B, el Mallorca el va cedir al Lugo per disputar-hi la segona volta. Amb ofertes de segona A damunt la taula, el club no el deixà sortir. Havia de ser peça clau per assolir l'ascens, però el seu protagonisme es diluï amb el pas dels mesos i al final el seu paper va ser testimonial. Així tot, mallorquinista de soc arrel va celebrar més que ningú l'ascens a segona. Hombre, jo sempre dic que un bon mallorquinista ha de patir. Sigui per pujar, sigui per mantenir la categoria, jo he viscut molt d'any com a aficionat en el Mallorca. I com si fos una premonició, a la tornada de vacances patiment. El primer dia d'aquesta pretemporada Moreno li comunicà que era un dels descartats. Ha hagut d'entrenar-se en solitari fins que ha resolt la seva sortida. Als 22 anys, Damià parteix a l'Espanyol per recuperar l'alegria en la pilota als peus.